I avui a l'entrevista de la primera columna també volen parlar amb Xavier Faura, portaveu d'Esquerra Tortosa, fins demà, que és el ple de Constitució del nou Ajuntament, i ja va anunciar que no recollirà l'acta de regió. Sí, no, ja vaig renunciar el mateix dilluns, quan vaig comunicar-ho, vaig presentar la renúncia a la Junta Electoral de Sona, perquè entenc que no tocava. He estat 4 anys treballant d'una manera molt intensa, gairebé 5, perquè vaig començar l'any anterior a presentar-me a les eleccions i a incorporar-me al projecte d'Esquerra. Hem estat 4 anys d'una manera molt intensa, al Consell Comarcal, a la COPATE, com a portaveu d'Esquerra a l'Ajuntament, i bueno, el resultat de les eleccions no respon a l'esforç fet. I és una llàstima perquè el projecte és molt bo. La veritat és que em sento en empenta i força per portar-lo a terme, però o el projecte no agrada o no he sabut transmetre a la ciutadania, en fi, la bondat del projecte, no he sabut transmetre aquest interès pel projecte. I entenc que, bueno, podria buscar moltes excuses, podria escoltar que hi ha hagut molta abstenció, és que la marca està de baixada, sí, és així. Però el cert i segur és que el senyor Jordan i la senyora Roger, ells han sabut transmetre la seva idea de ciutat, el seu projecte de ciutat, molt millor que jo. I, per tant, han tingut molt millor resultat. I si ells ho podien fer, jo també ho podia fer. I si no ho he fet, més enllà de la conjuntura del 28M, és perquè no ho he sabut fer prou bé. I, per tant, quan un no ho fa prou bé i no té l'acceptació de la col·lectivitat per al qual ha prestat el servei, doncs em penso que és ociós quedar-se, no? És més, m'hauria sentit molt malament calentar en cadira 4 anys pel mero fet de calentar en cadira. Encara que fos al govern? Encara que fos al govern? Perquè va dir que estaria en el govern sí o sí. No, sí. Mira, fixa't que jo quan decidixo donar el pas al costat, en aquests moments tinc damunt la taula, com a hipòtesis de pacte, no estava tancat, 2 anys d'alcaldia i començo. Dos anys d'alcaldia. Començava jo els 2 anys d'alcaldia i tenia 2 anys d'alcaldia. Tenia esta hipòtesi. Això ha de treballar-ho, eh? Esta oferta, no? Esta oferta. Esta oferta, esta posició nostra i debat amb el PSC Movem. Bueno, jo penso que era més, al final, hem invertit els papers, és a dir, al final tenim l'últim any i mig d'alcaldia, el temps del final és molt més car que el temps del principi, i per tant, per això al principi eren 2 anys, i si acabaves en lloc de 2 anys, doncs era any i mig, no? I tenia la possibilitat demà de ser alcalde de la meva ciutat, que és algo en el qual he estat treballant i lluitant. Però quan el projecte no va bé, no és per culpa de la marca, jo penso que és per culpa del líder. I jo com a líder no he sabut transmetre esta, diguem-ne, aquesta alegria, aquesta bondat del projecte de la ciutadania, no em veia portant la vara d'alcalde durant 2 anys perquè penso que no tocava. En un 10% dels vots no em tocava fer-ho. I, lògicament, faig un pas al costat perquè penso que la persona que em relleva, que és la Mar Lleixà, és una persona preparadíssima, amb molta més empatia en la gent que jo, i, per tant, estic convençut que ella sí que portarà el projecte d'Esquerra a bon terme, i és el que es tracta, és portar, o sigui, treballar per projectes i no treballar per persones. I és això, jo quan les coses no... O sigui, quan he posat tota la meva voluntat i això no ha funcionat, doncs, escolti'm, un altre que ho faci millor que jo, que no passa res. Creu que Jordi Jordan i Marc Lleixa sí que seran bons alcaldes per a Tortosa en aquest proper mandat? Home, jo els dono el vot de confiança, lògicament, home, si no ja m'hagués desmarcat d'estar... I no, escolti, jo els dono el vot de confiança. I aquí tindré en compte que són dues persones que cap dels dos ha estat mai a l'alcaldia de la ciutat. Però, bueno, és una qüestió de treballar-ho i posar-se en marxa. Segurament, els primers 100 dies seran 100 dies difícils, perquè t'hi has de posar, has d'agafar la pràctica, has d'agafar els sistemes de treball, no? Però una vegada agafen el ritme, jo estic convençut que ho faran d'una manera excel·lent. Què li ha semblat la reacció de l'alcaldessa en funcions, de Meritxell Roger, esta setmana, després de conèixer el pacte o este acord entre Movement Tortosa, PSC i Esquerra? Va dir que era un pacte de perdedors, que s'havia sentit enganyada per Esquerra. Mira, una cosa és què em sembla la reacció i després el que va dir, no? A mi la reacció em sembla inadequada. Jo crec que quan les coses no et van bé, el que has de fer és ser reflexiu i preguntar-te per què no et van bé, no? I la senyora Roger m'ha aconseguit
posar tot un conjunt d'elements a la seva disposició, que ha sigut fer tot un seguit d'obres que han donat una vistositat, que insistixo, són unes obres que la gent pensarà, mira quin munt de coses ha fet, sí, sí, però clar, perquè s'ha aixecat la regla de la despesa, que és una regla pressupostària que impedia l'endeutament de l'Ajuntament de determinades maneres, a partir de l'any 2020, conseqüència de la pandèmia, no tenim aquesta regla, per tant, podem disposar dels recursos que teníem i podem contractar recursos nous, en aquest cas crèdits, que és el que ha fet la senyora Roger, ha hagut la puja de milions derivats dels Next Generation, i això li ha permès fer una sèrie d'activitats que si haguessin sigut impensables en qualsevol altre moment polític. I el mateix que ella ho ha fet, s'ha fet a l'Ametlla de Mar, s'ha fet a l'Aldea, s'ha fet a Deltebre, s'ha fet a Amposta, qualsevol dels ajuntaments que tenia un mínim d'estructura, en els Next Generation ha aconseguit reactivar-se econòmicament. Clar, això se ven com una situació, com un triomf personal, i això no és un triomf personal, és un tema conjuntural. La gent la vota i té un determinat resultat, però no té majoria absoluta. I hi ha que preguntar-se com és possible que no hagués sigut capaç de sumar cap consens. Jo és el primer que em preguntaria si estigués al lloc d'ella. Per què no he aconseguit sumar cap consens? Perquè em tenen mania? Mira, aparquem-ho això, eh? Aparquem-ho. Tu has de saber que per a tindre empatia amb la resta de grups polítics, el que tu has de fer és treballar-ho durant molt de temps. I la prova palmària està en que ha estat incapaç d'aprovar cap pressupost a l'Ajuntament de Tortosa, que és la norma essencial de cada exercici. No ha aconseguit aprovar mai un pressupost. No té la més mínima cintura negociadora. Ha tingut, diguem, la possibilitat de tenir un bon resultat polític, insisteixo, per una conjuntura que li ha estat molt favorable, però ni així ha aconseguit tindre empatia amb el resta de forces polítiques. I nosaltres, quan vam anar a negociar, i li ben asseguro que quan vam anar a negociar, la idea era anem a veure quin és el millor acord que obtenim. El millor acord, òbviament, per Esquerra, perquè nosaltres no hem de pressuposar que una alcaldia sigui millor que una altra, sinó anem a veure quin és el millor acord per Esquerra, perquè nosaltres pensem que el millor projecte és el nostre i, per tant, quina és la millor manera d'implementar el projecte d'Esquerra. I quan posem damunt la taula, mire, jo parteixo d'una segona premissa, i és, jo no estic present en les negociacions. En principi, jo tenia que liderar aquest projecte. I per què? Si recorden, a més, els primers dies que em van trucar, dic, vull posar distància, més imprescindible posar distància, perquè no vull prendre decisions estranyes. I a partir d'aquí, quan decidim, comencem a negociar, la meva estratègia és designar a dues persones que no siguin, a dues persones de la meva màxima confiança. Per què? Doncs perquè el llenguatge no verbal a una negociació, quan tu ets l'afectat, és molt rellevant. O sigui, quan no ets l'afectat és igual, però quan ets l'afectat, l'afirmació que et contraria te sabeu a la cara i l'afirmació que t'alegra o l'èxit que tu tens negociant també et sabeu a la cara. Per tant, el més important és no ser excessivament comunicatiu amb l'altra banda negociadora perquè no es vegi quines cartes tens. I així ho vam fer. Vam designar una comissió negociadora i unes regles de negociació, una banda i l'altra, no és el mateix una persona que té 10 regidors que una altra persona que en té 7. Està clar que un pacte serà molt més car que l'altre. I a partir d'aquí comencem a treballar. El pacte amb Roger, inamovible, té un criteri i no es mou. Te donava almoina. El pacte amb el senyor Jordán. Anàvem Jordán i Grau, anàvem els dos. Bueno, doncs vam anar negociant i avançant i avançant i avançant i mentre un anaves avançant en la línia que t'interessava, l'altre era inamovible. Quan diu la senyora Roger, els vaig oferir tot menys l'alcaldia, li dic jo, menteix. O sigui, no hi ha debat, menteix. I ella ho sap que està mentint. Se li van demanar tota una sèrie d'elements, que jo en això tenia especial interès, tota una sèrie d'elements per evitar que la informació que arribava a l'alcaldia i que sortia de l'alcaldia fos absolutament compartida per evitar el que va passar amb el senyor Forés, el que va passar amb el senyor Monclús i el que va passar amb el senyor Roig. És a dir, que acaben estant a govern però estan alineats absolutament, o sigui, estan alienats del govern, perquè no s'entenen de res. Ningú els passa la informació o quan els passa la informació l'efecte o l'event ja ha succeït. I a partir d'aquí vaig intentar posar, diguem, una sèrie de tallafocs perquè això a mi no em passés. La contestació va ser, això no és possible. Això no és possible. A partir d'aquí, si això no era possible, ja se me genera aquella sospita que m'acabarà passant exactament que els anteriors líders polítics, que absolutament te quedes absolutament arraconat. És a dir, t'utilitza per a governar. No estàs cogovernant.
I mira, jo, sap, tinc una edat i una experiència que no estic per a qui m'utilitzen. Jo estic per a aportar. Si en ella no puc aportar, intento aportar amb el senyor Jordán. I a partir d'aquí és com em faig la reflexió. Eh? O sigui, puc ser alcalde quan la gent, no a Esquerra, a mi, eh? No m'ha donat el recolzament adequat. Penso que el més important és canviar de líder. I a partir d'aquí faig un pas al costat i és quan entra el pacte actual, la senyora Margeixa com a nova responsable del projecte Esquerra Tortosa i jo un pas al costat ajudant-los a tirar aquest projecte endavant. No l'han fet plegar, perquè és que ara fa una estona Anabel Marcos ha dit que el partit l'ha fet plegar a Tortosa. La senyora Anabel Marcos diu moltes coses sempre, sempre diu moltes coses i té costum de parlar i no tindre informació. Si el partit m'hagués fet plegar, quin sentit tindria que jo plegués 12 dies més tard? És més, el que es va enfadar una miqueta al partit és que se n'enteressin gairebé simultàniament a qui jo dia que plegava a que ells se'n van enterar. És a dir, i ho vaig fer deliberadament. Mira, jo me faig aquestes reflexions durant aquests 10 dies, 10-12 dies. Dijous, la tarda, jo tinc pràcticament la decisió presa i li comunico a la meva dona, escolta, faré això. Bé, i diu, escolta, abans és la teva decisió i en este, una vegada ho tinc decidit, sí, certament tenim una reunió, no amb representants d'Esquerra Tortosa, sinó dels diferents portaveus, els diferents alcaldables d'Esquerra, anem a parlar de diferents qüestions. Allí no penso que no és el moment de dir res, perquè es parla d'altres coses, i sí que aprofito per dir-ho al president de la federació, demà vull parlar amb tu. Doncs mira, truco un moment i et dic, no, vull fer un cafè. Home, és que té que ser demà al matí. I al final acabem, veu la situació, i quan me sento parlant amb ell, se queda, diguem, perplexe. Hòstia, a aquestes altures m'ho dius que plegues, dic, li explico, i li dono el raonament, i dic, mira, ho he analitzat així, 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 i penso que el millor per a tots és que jo faci un pas al costat. I jo tinc un altre projecte vital, que és fer advocat, vull dir, no, és aquelles coses que dius, mira, jo estic aquí, si puc ser útil. Si no puc ser útil, no caig qui sigui, que tinc altra feina. Bé, jo dic, salvo que penséssiu que estic fent algo que és una traïció, si és una traïció m'hi quedaré i aguantaré, però si no, jo no em sento còmodo. En el resultat electoral no em sento còmodo. El senyor Salvador ho comprèn, i a partir d'aquí sí que em diu, escolta, aquell cap de setmana marxava fora a Tortosa, diu, què et sembla si diumenge a la tarda en tornem a parlar? Dic, si vols diumenge a la tarda en tornem a parlar, però la decisió serà la mateixa, no la variaré. I és quan dilluns pel dematí surto a la premsa i ho dic, i 5 minuts abans, envio, 10 minuts abans, envio un WhatsApp a la gent d'Esquerra Tortosa explicant-los les raons i els motius, que després és el que acabo dient a la televisió. Sí, la diferència entre alguns líders que els han fet fora del meu partit, que em critiquen, però alguns els han fet fora, a mi m'han dit que em queda. No és que m'hagin dit has de marxar, sinó m'han dit és que et tindries que quedar. I he tingut que raonar per què penso que és bo fas un pas al costat, que no me'n vaig, però faig un pas al costat. Per tant, ni el pacte de no sé on va vincular el pacte en Tortosa, ni m'ha fet fora absolutament ningú, més aviat tot el contrari. És a dir, mira si me sento agraït a Esquerra, que jo continuo la militància, continuo col·laborant amb Esquerra Tortosa a tots els nivells. Perquè és això, m'han tractat molt bé. O sigui, de cap de les maneres ningú m'ha insinuat, ni m'ha suggerit, ni m'ha demanat, ni m'ha plantejat que me'n vaig de la política municipal. El nou govern haurà d'aclarir què ha passat realment amb el cas de Fiel a l'Ajuntament de Tortosa. Jo, si fos alcalde, m'hagués personat i arribaria fins al final. És un tema que, a més, jo expressament no em vaig voler fer qüestió durant la campanya electoral perquè, bé, em semblava una deslleialtat aprofitar una conjuntura per a fer això, no? Però, certament, no pinta bé allò, no? A mi, com a jurista, les explicacions donades per l'alcaldessa en la Junta de Portaveus no em van satisfer el més mínim. Insistixo, en independència que el senyor Ferran Bel sortiria a dir les tonteries que va dir que no volíem debatre el ple, no vam debatre el ple per respecte a l'alcaldessa, perquè dins la Junta de Portaveus l'alcaldessa va donar les explicacions pertinents i no eren satisfactòries. Però també és veritat que estàvem en un període preelectoral i semblava buscar-li la debilitat, aprofitar la conjuntura per a fer-li mal. I jo penso, vaig pensar en aquell mateix moment, que Fial és un tema que té molt de recorregut
i no era el moment de fer-ne sang. I no ho vaig fer. Segurament, que si hagués sigut més incisiu i més agressiu, i el que li vaig preguntar en privat ho hagués preguntat en públic, i les conclusions que li vaig emetre en privat les hagués emès en públic, potser m'hagués estat millor el resultat electoral. Segurament que sí, eh? Però mira, és que no m'agrada fer-ho, això. És que no m'agrada fer-ho. Jo no em sento bé fent aquestes coses. I, per tant, li vaig demanar una sèrie d'explicacions, me les va donar. A mi, des del punt de vista jurídic, aquelles explicacions no em quadren gens. I li vaig dir que no em quadraven. Però no era el moment, jo penso que en el mateix moment, no era el moment de fer-ne més sang. Però sí, des d'algú, el govern actual sí que té que investigar què ha passat. Escolti'm, és 1 milió d'euros... I la resolució judicial explica una pràctica molt, molt irregular. I això, com a mínim, s'ha posat en una taula, perquè no pot passar així de qualsevol manera, no? Hi ha que explicar-se. Jo, si fos alcalde, me personaria el procediment i continuaria investigant, sí, sí. Encara serà uns dies president del Consell Comarcal del Baix Ebre, això sí. Hasta el dia 15 de juliol, me penso que estic. I segurament és un càrrec del que se sent molt més satisfet, no? De la feina feta al Consell Comarcal del Baix Ebre. Jo, de la feina feta a l'Ajuntament, m'hi sento satisfet també, perquè, mira, Esquerra Republicana, i en aquest cas liderada per mi, hem donat la mà a tot allò que ens ha semblat positiu. I jo li he posat alguns exemples que a vegades en aquest plató. Coses que ens ha plantejat, que ens plantejaven des del govern municipal, que o votaves expressament que sí, no valia una abstenció, o votaves expressament que sí, o sofria un perjudici al patrimoni o a la ciutadania de Tortosa, nosaltres hem votat que sí. Encara que des del punt de vista de la imatge política, això tingués cost. I al revés, i quan des de l'oposició se'ns ha dit, escolta'm, podríem optar per plantejar aquesta proposta, nosaltres l'hem apoyat, jo quantes propostes hem apoyat de Movem Tortosa, i Movem Tortosa quantes propostes ha apoyat d'Esquerra. És a dir, jo la feina de buscar grans aliances i grans acords, jo la Ciutat de Tortosa l'he fet i m'hi sento molt satisfet. Si la senyora Roger hagués fet la mateixa feina, segurament encara mantindria l'alcaldia. Però com no la va fer, doncs mira, ha passat el que ha passat. I el Consell Comarcal és el mateix, però estàs al govern. Quan estàs al govern, a més, pots crear. No només pots incidir en el que vols que ho facin els altres, sinó que a més pots crear. I el Consell Comarcal estic molt satisfet de la gestió feta al Consell Comarcal i de la gestió feta a Copate. A Copate em va costar una miqueta més, perquè havia, bueno, diguem que des del punt de vista organitzatiu, hi havia més feina a fer, però jo estic molt, molt satisfet. I penso, que és el que he dit sempre, penso que els números m'avalen. La COPATE, a part del Consell Comarcal, és una administració finalista i vol dir que tenim els recursos que tu demanes a tercers. Piques a la porta del tercer, escolti'm, enviem diners que vull fer allò. O al revés, vull fer allò i enviem diners. Per tant, jo quan vaig arribar, el Consell Comarcal tenia un pressupost de 16 milions i mig d'euros l'any 2018, i tanquem el 2023 en 44 milions i mig d'euros. Mira, si penso que quasi bé triplicar el pressupost d'una administració finalista és fer molta feina. I pràcticament la mateixa plantilla. Hem incrementat un pelet la intervenció i ara haurem d'acabar d'incrementar alguna secretaria, perquè, clar, és que si no se genera el col·lapse, però ha anat molt bé. I el COPAT exactament igual. Hem corregit molts problemes que teníem, intentar conciliar els procediments biològics amb els procediments administratius, que allò sempre costa de quadrar, però hem aconseguit quadrar, i és més, pese a que hem tingut impugnacions i hem treballat, jo penso que hi ha molta solvència. Per tant, jo de la feina feta n'estic molt satisfet, i d'alguna manera, escolta'm, tampoc és que tenia que fer això, és que quan la gent t'elegeix i ocupes els seus càrrecs, som per fer això, no per no fer-ho. I, per tant, he fet el que tocava. Xavier Fora, moltes gràcies per vindre avui al primer volumne, Canal 21, fins la propera, que vagi molt bé. Moltes gràcies. De veritat. A tots vostres també moltes gràcies per la seva atenció. Nosaltres ho deixem aquí i ens veiem demà, perquè demà a partir de les 11:45 del matí farem un programa en directe per fer seguiment i cobertura de la constitució dels nous ajuntaments a les Terres de l'Ebre, amb connexions en directe, per exemple, amb el ple de Tortosa, evidentment, amb la ràpida Amposta, amb altres ajuntaments del territori que es constitueixen demà després de les eleccions del 28M. Per tant, ens veiem demà. Molt bon dia, molta sort i salut.